Sempre és una bona notícia que es paralitzi un tema com el de la prospecció de recursos petroliers o del que sigui de gas o del que sigui a la nostra comarca que poden perjudicar el medi ambient, que es pugui paralitzar, que no ens precipitem, que toquem de peus a terra, sobretot amb un tema que ha generat una alarma social com la que ha generat. Nosaltres des d'Esquerra Republicana, evidentment, hem donat suport a totes les actuacions que ha tirat endavant l'alcaldessa de Ridaura, que és d'Esquerra Republicana. No podem estar-hi, posar-hi cap mena de pega, al contrari, però és que no és només un tema de Ridaura, és un tema de tota la comarca que ens afecta, perquè les veus deien que si es posem a explotar en fracking podríem afectar els recursos hídrics de la comarca, que això és terrible, i per tant que hi hagi una moratòria, que es pari el fracking, la possibilitat de fer fracking a la Garrotxa és important. Ara, com ja venim dient des de fa mesos, qualsevol tema relacionat amb el fracking sempre hi ha uns acords signats, depèn sobretot del govern espanyol, i dintre de l'alegria que suposa que des d'aquí ho puguem paralitzar, sempre sense baixar la guàrdia, perquè en qualsevol moment es pot reactivar aquest tema, i per tant donar suport a tot el que es faci des de Ridaura i animar tota la comarca a continuar lluitant perquè això no pugui tirar endavant. Però és important continuar mantenint aquest territori net, no? Diguéssim, de tota aquesta evolució industrial que té. Sí, a veure, sempre amb uns límits. Els actius mediambientals de la comarca són fonamentals, i nosaltres sempre hem defensat que la Garrotxa, si té alguna cosa que la diferencia d'altres comarques, és l'equilibri entre el respecte al medi ambient i l'activitat industrial. La Garrotxa sempre ha sigut una comarca que es basa en l'agricultura, però també en el sector industrial, i per tant no podem deixar de banda les nostres empreses, no podem deixar de banda la nostra indústria. Hem de continuar treballant perquè s'implantin indústries que donin rendiment econòmic a la comarca, que donin llocs de treball a la gent que en aquests moments és el que necessita, i tenim un percentatge molt important d'atur, un percentatge molt important d'atur juvenil, inferior a la resta de Catalunya, però que és important, i des de les institucions no podem baixar la guàrdia amb això. És a dir, hem de mirar d'activar la situació econòmica perquè hi hagi llocs de treball pels nostres joves, sobretot, i pels nostres aturats. Però el que no podem permetre és implantar activitat econòmica o industrial, sigui com sigui, i a canvi de qualsevol cosa. És a dir, respecte al medi ambient, i si respectant el medi ambient podem dinamitzar l'activitat industrial, doncs benvingut sigui. Per exemple, hem treballat molt en dues qüestions des d'Olot, que és l'ampliació de l'escorxador. Pensem que s'ha fet molt bé i que és un tema important que pot generar llocs de treball. I l'altre tema és la plaça Mercat, que d'aquí un parell d'anys també pot ser un actiu important econòmic per a la nostra ciutat. No podem deixar de banda una cosa despullant l'altra. Per tant, respectem el medi ambient, però també mirem d'incentivar la creació de llocs de treball a partir de la incentivació econòmica. Deixem que aprofiti per dir, tampoc no s'hi val tot. Aquí posaria, per exemple, el tema de Sant Jaume de Llierca. És a dir, hi ha d'haver una planta de gestió de residus, d'acord? Hi ha d'haver sòl industrial, d'acord? Però si l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca fa una proposta en positiu d'una planta que no la volen enlloc, ja l'accepten al seu municipi, si ells diuen, però en sòl agrari no, posem-lo en el sòl industrial que també en tenim i que està infrautilitzat, doncs, ostres, jo no, des d'Esquerra Republicana no entenem que no s'accepti aquesta proposició, que és en positiu, de l'Ajuntament de Sant Jaume, i que, tant sí com no, els acabaran imposant, sembla ser, la planta en sòl agrícola. Això sí que ens sembla que és fer les coses malament, i sí que és passar davant, per davant, posar davant els interessos determinats per sobre de l'actuació mediambiental. Bueno, hem de trobar l'equilibri.